Tu saps com triar les cançons que més t'agraden. Buscar entre les crítiques de discos. Seguir l'actualitat musical i cultural. Escoltar nous programes. We are the night walkers. Sintonitzar nous canals musicals. We are the ones that steal your sons at night. I si vols, ho pots compartir amb qui vulguis. Vine a icat.cat. Autèntica música pop i creativitat. Els canvis, quan necessiten de moltes paraules, de moltes adjectivacions, tendeixen a ser canvis parcials i moltes vegades el que fan és amagar aquesta idea de canvi. Perquè hi hagi un canvi, té que haver-hi una nova imatge, té que haver-hi una nova conceptualització del que és icat.cat, i aquesta conceptualització té que estar de la mà del que és un nou plantejament d'associar la marca a altres principis que no són solament elements gràfics, sinó, com veureu aquí, i això ho veurem més tard, una nova forma d'entendre ICAT des d'un punt de vista molt més, jo diria, més proper al que és els seus oients. No és possible ICAT sense el sector cultural i creatiu de Catalunya, i no és possible, probablement, i això ho esperem en el futur, que no sigui possible aquests projectes sense el concurs d'ICAT en els propers anys, que és una difusora de música i cultura creativa, emergent de tota l'escena musical catalana i del millor pop independent. Jo afegiria també que en aquesta línia és, sobretot, un projecte que vol fer viure als seus oients l'experiència d'això que denominem música pop o això que denominem creativitat. Els amics d'ICAT. Aquests són els amics d'ICAT que avui recolzen el projecte, que ajuden al projecte, que en aquests moments formen part de la pròpia estratègia de l'emissora i que ens permeten avui dir que el nostre projecte també ha crescut amb el que és el que seria la part dels compromisos comercials del que havien tingut en una altra època. Imagina que tens 7 vides i que totes són com aquesta. Viu-les a fons i posa't icat.cat a les orelles. icat.cat, autèntica música pop i creativitat. I amb aquest gat, que podríem dir que serà la nova imatge d'ICAT, el nou ICAT, bé, un gat diuen que té 7 vides, ICAT acaba de fer 7 anys, aquest podria ser un punt en comú entre ICAT i el gat, i un altre punt en comú podria ser també el fet que els gats són independents, pensem que nosaltres també, i curiosos, inquiets, per descobrir música, per descobrir esdeveniments culturals, etc. Autèntica música pop i creativitat. El que volem dir aquí, bàsicament, és que no oferim música comercial, el que busquem és bona música, tant del país, especialment del país, però també de fora, i creativitat, evidentment, tots els esdeveniments culturals als que donem suport i que difonem cada dia a icat.cat, tant per les zones com pel nou web. I crec que és molt, molt important que es continuï apostant per aquesta figura. No us convertiu en una radiofórmula, perquè n'hi ha moltes i la gent ja sap fer-ho sol. No? Continuem apostant per la gent que en sap, i a dintre de la casa n'hi ha molts i ho estan demostrant molt. I no sé si puntualment vols que parlem de la feina que farem amb aquest sonar. És fàcil amb evidència, però és molt complicat. Després, en realització, és un esforç enorme. Bàsicament el que es pretén és que l'oient pugui saber què és el festival abans, el pugui escoltar durant i el pugui recordar després. És tota una feina de producció importantíssima amb els redactors, amb els tècnics, perquè prèviament es conegui el detall que estarà passant al festival, tota la informació útil, important i relevant dels artistes i de la pròpia organització de l'esdeveniment, la rellevància que pugui tenir a nivell de ciutat o de país, s'ha de poder conèixer, s'ha de poder treballar prèviament. Durant el festival és bàsic que la ràdio faci com d'altaveu de tot el que està passant. Virginia, I had a dream. You in my heart, it is over. Still live down the street where you lay down for good. Down on me.
Put it down on me, no matter who. Moren persones il·lustres i grans estrelles del pop. Ningú s'escaqueja d'aquest final. A tots ens toca per igual. L'Addicat.cat t'ho posa fàcil. 6 canals de ràdio en directe. iCat Jazz. iCat Trànica. iCat Rumba. Totcat. iCat Món. Tots els programes per escoltar a la carta. I l'actualitat musical i cultural del moment. Més de 200.000 descàrregues realitzades. Nou iCat.cat. Autèntica música pop i creativitat.